Els Mossos d'Esquadra han detingut dues persones a Salou presumptament vinculades al conreu de marihuana. El dispositiu policial ha servit per entrar a diversos domicilis situats al carrer Montserrat, alguns a l'edifici anomenat Santa Maria. En aquests, els agents haurien trobat dues plantacions interiors de cànnabis. La investigació continua oberta i no es descarten més detencions.